o l'estudiosos del cubisme. A partir dels capítols anteriors, coneixem ja el context dins del qual sorgeix el cubisme, així com alguns aspectes claus de la seva configuració i l'evolució dels seus principals protagonistes, i ens hem detingut en el comentari d'algunes obres significatives i en l'anàlisi comparada de mètodes, temes i problemes als que el cubisme va buscar o va intentar trobar una solució. Amb aquest bagatge ens podem formular ja la pregunta: què és el cubisme? Una de les idees fonamentals del cubisme és el seu desig d'alliberar les arts plàstiques del seu paper representatiu, desig que té molt a veure amb l'avenç de la fotografia i la popularitat creixent del cinema mut, així com amb els descobriments de la ciència i la incertesa que es van derivar dels seus postulats. Si la fotografia i el cinema poden captar la realitat tal com és, i la realitat que ens ofereix la física i la biologia està constituïda per partícules invisibles, electrons, gens, quanta, i la conducta humana està ancorada en un inconscient per sota del món físic i tangible, què pot fer l'art? Com pot apropar-se a la realitat? Com pot representar-la? Ja no es podia seguir amb els mitjans tradicionals. Una de les alternatives va ser precisament el cubisme. I quins seran aquests mitjans alternatius? Davant del món canviant, el primer que proposen els artistes del cubisme és una ruptura total amb tot el passat, i la mirada que proposen entrarà en conflicte amb la mirada a la qual ens havien habituat l'art des del Renaixement. Aquesta ruptura, juntament amb el colonialisme, permet entendre per què s'atorga una significació especial a les màscares i ídols africans i indonesis, ja que són formes expressives allunyades dels estàndards expressius europeus. La realitat ja no és sòlida, estable, lineal, i els artistes del cubisme fan seva aquest caràcter polièdric, creant obres en què es volien mostrar diversos moments alhora i ressignificant els materials tradicionals com a generadors de sentit. Els objectes representats, siguin paisatges, natures mortes o figures humanes, semblen ser transparents en un intent per mostrar de forma plàstica diferents realitats, el que s'aconseguirà amb l'anàlisi, el mètode, l'austeritat, la monocromia de colors neutres, allunyats de tot emocionalisme, dinamitant d'aquesta manera les fronteres dels gèneres i alliberant l'art del seu paper imitador de la naturalesa. El cubisme va comportar una revisió completa, a càrrec de Picasso i Braque, de les formes acceptades de tractar cada un dels elements pictòrics, color, forma, espai i llum, i del propi concepte d'artista, i a la llarga portaria la seva substitució per nous procediments de creació pròpia. En els papier collé i collage es barregen materials, inserint en l'oli tradicional hules, plàstics, papers o elements diversos de la vida quotidiana, metalls, culleretes, cordes, i en l'escultura s'assisteix per primera vegada a l'assemblatge amb materials de diferent procedència triats sovint de la vida quotidiana. El cubisme, malgrat els seus procediments marcadament intel·lectuals i les seves clares implicacions amb els valors purament formals, mai va ser un art abstracte. De fet, els propis pintors i els escriptors contemporanis que intentaven interpretar les seves obres proclamaven que el cubisme era un art realista. Fins i tot Apollinaire, que seduït per la total ruptura amb la pintura tradicional que representava el cubisme, tenia tendència a suggerir que el programa ideal s'havia d'orientar cap a una total abstracció, insistia tanmateix en que el cubisme era realista, tot i inspirar-se en una veritat transcendent més enllà del món aparent, i admetia que el motiu jugava un important paper i que el realisme del moviment consistia en el seu intent d'afirmar una forma completament nova però molt concreta de veure el món. Apollinaire descriu el mètode de treball de Picasso de la següent manera. En servir-se de plans per plasmar els volums, Picasso enumera els diferents elements que componen les formes d'una manera tan completa i penetrant que només assumeixen l'aspecte d'objectes gràcies als esforços de l'espectador, que és conscient de la seva simultaneïtat precisament a causa de la seva disposició.
És aquest art superior, pel fet de ser més profund, no prescindeix de l'observació de la natura i actua sobre nosaltres amb la mateixa familiaritat que la naturalesa mateixa? Apollinaire insisteix encara més en el caràcter realista del moviment quan escriu, potser sense adonar-se, Courbet és el pare dels nous pintors. El 1910, Metzinger havia escrit: Picasso no nega l'objecte, sinó que l'il·lumina amb la seva ment i el seu esperit. I, de nou, Picasso es declara obertament realista. I el 1911, almenys un comentarista veia l'art de Picasso com una recerca plàstica de l'essencial. Maurice Raynal, menys radical i inconstant en la seva interpretació que Apollinaire, va adoptar bàsicament el mateix punt de vista idealista, però es va adonar que la meta de la pintura cubista no era l'abstracció. El 1913, en el seu primer intent de definir el moviment, va escriure: Avui, els artistes sincers senten la necessitat de canalitzar i domesticar la seva inspiració a fi d'extreure el màxim fruit de les seves facultats, així com d'establir un equilibri entre sensibilitat i raó. Per tant, ja no imiten les enganyoses aparences dels fenòmens visuals, sinó la veritat de la ment. Gleizes i Metzinger també insisteixen al començament de Du Cubisme que, per valorar el cubisme, cal preguntar-se fins Courbet. Ell va iniciar el desplaçament cap al realisme que ha afectat totes les tentatives modernes. En parlar sobre el cubisme, el mateix Picasso va afirmar: La nostra actitud davant del motiu és d'alegria davant del seu descobriment, de plaer davant de l'inesperat. Els nostres motius són necessàriament una font d'interès. I Braque: La fragmentació dels objectes que va aparèixer al voltant del 1910 en la meva pintura era una tècnica per a aprendre'ls més profundament. La pròpia iconografia de la pintura cubista confirma les intencions realistes dels pintors. Van triar els objectes més propers com a centre de la seva temàtica, referències personals i sovint actuals de la seva vida quotidiana, a coses de menjar, beure, fumar, llegir i sobre les quals discutir. Pipes, paquets de cigarrets, gorres, ventalls, diaris i instruments musicals es troben escampats pels seus estudis. Ampolla de bas, rom, anís o pernot, cartes i daus es podien veure a les taules dels bars i cafès que freqüentaven. Els violins, guitarres i partitures musicals no són sinó una mostra dels seus gustos personals. El portuguès de Braque s'inspirava en un home que el pintor va veure en un bar de Marsella. Picasso treballava gairebé sempre de memòria, però quan feia servir models en els seus quadres amb figures, gairebé sempre es tractava de gent coneguda, amics i amants: Sagó, Voyard, Ude, Canwyle, Fernando Olivier. I en una fase posterior, cap al 1912, en què ja no podia preocupar-se per aconseguir la semblança física, escriuria en els seus llenços coses com Gem Eva o Ma Jolie, per tal que les seves emocions personals poguessin formar part de l'obra. En altres pintures es poden veure cartes personals, els noms dels hotels i cafès que Braque i Picasso freqüentaven i records de curses de braus. Finalment, els dos artistes van pintar vistes des de les finestres dels seus estudis a Montmartre i a Sèvres. Així doncs, tot i que semblés que Braque i Picasso havien relegat a l'oblit l'element humà, veiem, en examinar la seva pintura cubista, que aquesta era en realitat un autèntic testimoni de les seves pròpies vides i experiències privades. Pot, doncs, afirmar-se que fins i tot en la primera fase d'exploració, quan es van suprimir en gran part els elements afectius, el cubisme de Picasso i Braque era, en molts sentits, expressió de la vida i de les seves experiències privades. Les primeres investigacions van sacrificar el gust personal en nom d'un projecte comú. Un cop formulats els nous conceptes de forma i espai, la pintura cubista va començar a fer-se molt més humanitzada. En algunes pintures del 1912, Picasso va arribar a incloure frases com «Estimo a Eva», al mateix temps escrivia Canwyle «L'estimo moltíssim, jo escriuré sobre les meves pintures». El 1913 i 1914,
Quan ja s'havien realitzat els principals descobriments, la pintura cubista va començar espontàniament a fer-se més lliure i decorativa, encara que mantenint la mateixa temàtica. Descobrint la seva intimitat, els cubistes van introduir en les seves composicions títols de cançons populars, els programes de les obres de teatre a les quals assistien, els paquets de cigarrets que fumaven o els titulars dels diaris que llegien, elements que estaven amarats d'humanitat, com va dir Apollinaire. No obstant això, i malgrat el caràcter extremadament personal de tanta pintura cubista, el moviment va evitar la introspecció i els pintors van continuar registrant i exposant les seves idees sobre el món material immediat d'una forma detallada i objectiva. Aquesta combinació aparentment contradictòria d'objectivitat visual extrema i poderosa intimitat i humor és una de les principals característiques del període clàssic del cubisme que Picasso i Braque van desenvolupar en els anys anteriors a la guerra. Per què Picasso i Braque es van limitar a tractar unes temàtiques tan senzilles i en general tan humils en les seves obres cubistes? Per què van treballar en una escala tan limitada? Presumiblement, es van limitar a crear composicions d'una figura pel fet que la complexitat analítica i el rigor d'un nou mètode de representació de l'espai i les formes tridimensionals sobre una superfície bidimensional els va induir a restringir l'abast de la seva temàtica de la mateixa manera que els va obligar a abandonar temporalment el color, el que reafirma la beligerant naturalesa antidecorativa de la pràctica totalitat del cubisme anterior a la guerra. Què és un cubista? Un pintor de l'escola de Braque i Picasso. Aquesta definició apareixia el 23 d'abril del 1911 al diari Le Petit Parisien, poc després de la inauguració del Saló dels Independents, que es va mantenir obert entre escàndols del 21 d'abril al 13 de juny del mateix any. Els cubistes Albert Gleig, Jan Metzinger i Fernand Léger, entre d'altres, van disposar al Saló d'una sala d'exposicions pròpia. L'obra de Pablo Picasso i de Georges Braque no va estar representada a la mostra. Es pot dir que el cubisme va néixer com a moviment el 1908, en ser constituït a Montmartre, al carrer Gavignan 13, on vivia Picasso, Max Jacob i Joan Gris, el grup del Batolavoir, en què també figuraven, entre d'altres, Apollinaire, Salmon, Reynal i Gertrude i Leo Stein. El grup del Batolavoir va organitzar el 1908 el famós homenatge al duaner Rousseau, durant el qual aquest entusiasmat va dir a Picasso: "Tu i jo som els millors pintors actuals, jo en estil modern, tu en estil egipci." L'estiu del 1909, Picasso va tornar amb Fernanda a Catalunya i va passar unes vacances a casa de Manuel Pallarès a Horta d'Ebre, Horta de Sant Joan. Picasso va dir que a Horta havia après totes les coses útils que sabia fer en la seva vida. Durant aquesta estada, va traslladar l'esforç estructural fins llavors dedicat al cos humà i a les màscares dels rostres a la visió del paisatge i va pintar el poble, sens dubte accentuant aspectes observats en Cézanne. En tornar de Catalunya, ja no va tornar al Batolavoir, sinó que es va instal·lar al número 11 del Boulevard de Clichy. Allí va començar l'aventura del cubisme, la primera gran aportació de Picasso als canvis profunds de la pintura moderna. I d'on prové el neologisme cubisme? Braque va exposar una sèrie d'obres a la galeria de Kahnweiler, de la Rue Vignon, pel novembre del 1908, després d'haver estat rebutjades pel jurat del Saló de Tardor. Es diu que Matisse, que formava part del jurat, va descriure aquestes obres com composicions fetes amb petits cubs. I Louis Bourchel va escriure en la seva ressenya: "Senyor Braque és un jove de sobrada audàcia, encoratjat per l'enganyós exemple de Picasso i de Rennes. Potser també estigui massa obsessionat amb l'estil de Cézanne i amb ser records de l'art estàtic dels egipcis. Construeix de formes ninots metàl·lics espantosament simples. Menysprea la forma, ho redueix tot, els llocs, les figures i les cases, a complexos geomètrics, a cubs." I el mateix crític
es referia a les pintures exposades per Braque al Saló de Tardor del 1909 com bizarrerie cubique, expressió de la qual va derivar el nom de l'estil que després es va generalitzar. Des de llavors, l'obra més recent de Pablo Picasso i de George Braque va quedar enquadrada en la nova tendència estilística, sense que cap d'ells hagués exercit una funció activa en la creació del concepte. En dates posteriors, recordaria Picasso, quan fèiem cubisme no ho fèiem intencionadament, sinó que només volíem expressar el que portàvem dins. Ningú ens va proposar un programa i els amics escriptors observaven amb atenció els nostres esforços sense forçar-nos en el més mínim. En examinar l'evolució del cubisme entre 1908 i 1912, cal tenir en compte que Braque i Picasso es van mantenir en gran mesura allunyats d'altres pintors. Fins a finals del 1912, Picasso i Braque van viure a Montmartre i van tenir relativament poc contacte amb els altres cubistes que majoritàriament residien a la riba esquerra del Sena o a les afores de París. Amics íntims com Guillaume Apollinaire, Marc Jacob, André Salmon i Maurice Raynal, tots ells escriptors, igual que artistes com Degen i, per descomptat, a Juan Gris, acudien sovint als seus estudis i veien les seves obres més recents. Picasso mai va exposar públicament en els grans salons, encara que les obres cubistes de Braque exposades en el Saló dels Independents del 1909 van ser àmpliament comentades i, sens dubte, van influenciar en alguns pintors, ajudant-los a interpretar a Cézanne en un sentit més intel·lectual i objectiu. El treball de tots dos pintors va poder contemplar-se, però, a la galeria de Can Wyler i a la petita galeria privada que regentava Ude. Es va celebrar també una exposició d'obres de Picasso a la galeria de Vollard en els mesos d'hivern del 1910-1911. Vollard va seguir comprant obres de Picasso fins a l'estiu del 1910, tot i que les seves compres s'havien anat reduint i en aquesta exposició segurament no s'hi van incloure obres cubistes. Sembla que no es va editar catàleg i Can Wyler ni recorda tan sols aquesta exposició. Delaunay solia trobar-se amb Picasso a les vetllades a casa del duaner Rousseau, mentre que Metzinger va ser un visitant assidu de l'estudi de Picasso al Bateau-Lavoir en els primers anys del cubisme i va exercir un important paper com a transmissor de les descobertes inicials de Picasso i de Braque. El Bateau-Lavoir va ser l'estudi de la rue Ravignan, avui Place Émile Godeau, on Picasso va viure del 1904 al 1909. El nom sembla derivar-se de la seva semblança amb les barcasses utilitzades per drenar el Sena. L'edifici va ser originàriament una fàbrica de pianos i també era conegut per Picasso i els seus amics com la Maison du Trappeur. Braque i Picasso mai van aspirar a ser líders d'un moviment ni a tenir seguidors i defugien els salons habituals. Després del 1902 no es celebraria a París cap exposició de les pintures recents de Picasso i l'obra de Braque es va exposar a la Galeria Can Wyler al novembre del 1908 i les seves dues pintures al Saló dels Independents del 1909. I després d'això, cap dels dos artistes faria una exposició formal de la seva obra fins al 1919, any en què a tots se'ls va dedicar una mostra individual a la galeria de Rosenberg, l'Efort Moderne. Aquesta automarginació era voluntària. La creació del llenguatge cubista no era el resultat d'una teoria o un exercici matemàtic que precisés demostrar-se. Derivava d'una concepció totalment nova del que hauria de ser la pintura i es va forjar artísticament en la intimitat de l'estudi. No era, doncs, ni una escola ni la plasmació d'un programa. Quines van ser, doncs, les seves aportacions més significatives? Desenvolupat principalment entre 1907 i 1914, la sintaxi del seu llenguatge consistia a 1. Apartar-se radicalment de la idea de l'art com mímesi i abandonar les nocions tradicionals de la perspectiva, les corts i el modelatge. 2. Representar la solidesa i el volum en un pla bidimensional
sense convertir d'una manera il·lusionista la tela bidimensional en un espai pictòric tridimensional. 3. Expressar la realitat sòlida de les coses sense haver de recórrer a tècniques il·lusionistes. 4. Pintar objectes reals i mostrar-los tal com eren i no com apareixien parcialment en un moment i lloc determinats. 5. Pintar simultàniament molts aspectes diferents de l'objecte, de manera que les formes de l'objecte eren analitzades mitjançant plans geomètrics i aquests plans es recomponien des de diferents punts de vista simultanis en una combinació de formes. Es tractava, doncs, d'una visió intel·lectualitzada més que d'una visió espontània. En una primera fase, més austera, que va durar fins al 1912, les formes eren analitzades en estructures predominantment geomètriques i el color molt restringit, bàsicament monocrom, per no distreure l'atenció. En una segona fase, el color es va anar fent més present, les formes més decoratives, i es van introduir lletres estergides, retalls de diari i tot tipus de material. Va ser a l'època del collage i el papier collé. En aquesta etapa, Joan Gris va tenir un paper tan important com Braque i Picasso, aportant una aproximació sistemàtica i lògica en contrast amb els mètodes més intuïtius dels altres dos artistes. La Primera Guerra Mundial va significar la fi de la col·laboració entre Braque i Picasso, però el seu treball es va projectar en molts altres moviments. A més de ser una de les fonts principals de l'art abstracte, ha estat adaptat pels moviments com el futurisme, l'orfisme o el vorticisme. I el seu interès per expressar idees més que observacions de la realitat el va convertir en un dels fonaments de les actituds estètiques del segle XX. Una de les bases del cubisme rau a qüestionar-se què és el que defineix realment un objecte, arribant a concloure que és la seva forma, però no tal com la veiem, sinó com realment és. En aquest sentit, enllaça amb el platonisme que afirma que només la veritat està per sobre de la mera aparença, independentment de com sigui la llum o el color, elements accessoris a l'hora de definir aquest objecte. Representar l'objecte tal com és i no com aparenta va ser el motor que va impulsar la seva investigació estètica. Per això rebutjaven la perspectiva, perquè la consideraven com una mistificació de la realitat. Donaven el màxim valor a l'objecte i menyspreaven qualsevol intent de representar l'atmosfera i la profunditat visual. En principi, negaven fins i tot la pròpia personalitat de l'artista per estimar que l'obra no havia de representar la seva realitat, sinó la realitat de l'objecte. Aquest radicalisme va motivar que les obres realitzades per Picasso i Braque durant l'etapa del cubisme analític siguin, en moltes ocasions, difícils de distingir per la similitud de la seva temàtica i tractament. Buscant l'essència de l'objecte, parteixen de la idea de Cézanne de tractar la natura pel cilindre, l'esfera i el con, i tot això en perspectiva. I per això geometritzen les formes naturals, descomponent els objectes en formes geomètriques que després recomponen. Els objectes apareixen descompostos per efecte dels múltiples punts de vista. L'atenció se centra en l'objecte, però només en la seva forma, no en el seu color, i d'aquí la severitat cromàtica amb l'ús dels ocres i els grisos. Fins ara, els pintors havien expressat les tres dimensions de la forma sobre una tela de dues dimensions mitjançant la utilització dels principis i de les tècniques de la perspectiva. Els pintors cubistes negaven aquesta solució, que consideraven com un falsejament, i volien expressar el volum i l'espai mitjançant una superposició de plans, representant alhora les parts vistes i les ocultes, o descomponent i juxtaposant el color i la forma. El seu treball va ser una recerca constant de la profunditat en el sentit d'una experiència de la reversibilitat de les dimensions, una visió global en què l'altura, longitud i distància coexistien alhora. La forma externa, l'envoltant dels cossos, era secundària i calia trencar amb ella usant les formes pures que els constitueixen.
els artistes, immersos en una Europa que estava vivint una etapa de desenvolupament industrial alienant, que fins i tot es reflectia en el caràcter industrialitzat de l'ensenyament artístic que s'impartia a les acadèmies, van trobar en la senzillesa de Rousseau i el vitalisme fauvista primer, i més tard en l'estructuralisme cézannià i en la rotunditat de les escultures negres, una solució alliberadora de les restriccions del sistema pictòric tradicional. Picasso i Braque tradueixen en el moviment cubista aquests anhels de revolució estètica. El cubisme sembla una paròdia d'aquest món industrial i suprarracional. Els objectes cobren a les seves mans un valor mecànic i s'organitzen un amb els altres en virtut de complicades articulacions de caràcter lògic. Sembla també un assaig d'estructurar el món en unes perspectives geomètriques purament racionals, no visuals. Els nostres sentits no coincideixen. La geometria que veiem no és la que comprenem. La geometria d'Euclides no és la que veuen els nostres ulls. Els cubistes volen corregir aquest error sensorial. Trenquen la perspectiva tradicional, destrueixen un món amable en mostrar-nos un món natural que nosaltres hem convertit en una equació d'interessos. El cubisme ens presenta un món que no veiem, però que sentim. És, per tant, una vivència, una forma d'expressionisme, la sensació de viure en un món mecanitzat, caòtic, de ciència-ficció. És una resposta a l'angoixa de la incomunicació. La tècnica que va utilitzar el cubisme per representar aquest realisme de l'objecte va ser molt variada, però es va basar, essencialment, a donar una visió múltiple i simultània del mateix. Aquesta visió, des de punts de vista diferents al mateix temps, expressava el volum mitjançant una superposició de plans i, de vegades, una interpretació de les formes. El resultat aconseguit amb aquest mètode adquireix l'aparença d'una imatge polièdrica difícil d'identificar. Dipositaven simplement el color, evitant la pinzellada que, d'alguna manera, hagués pogut expressar l'estat anímic de l'artista en detriment de la realitat de l'objecte. El sistema de les visions múltiples i simultànies que utilitzaven per expressar volum els serveix també per expressar moviment, que representaven mitjançant visions múltiples de les diferents posicions de l'objecte distant en el temps. I com es va donar a conèixer el cubisme? L'exposició cubista monogràfica més important va ser la de la Section d'Or a la Galeria de la Boétie a l'octubre del 1912. L'any anterior, els cubistes i un gran nombre dels seus amics havien exposat a la Galeria de l'Art Contemporani de la Rue Tronchet sota els auspicis de la Société Normande de Peinture Moderne del 20 de novembre al 16 de desembre del 1911. Aquesta exposició va rebre escassa atenció a la premsa, tot i que l'Autorité i Paris Journal s'havien referit a ella com una exposició de fops i cubistes, no dubtant a confondre els termes, en part potser perquè aquesta semblava l'única manera de descriure les múltiples tendències representades. Hi van exposar, entre altres, el pintor Metzinger, Le Fauconnier, Gleixes, Léger, Dufy, Marcel Duchamp, La Fresnay, Lot, Lorenzen, Picabia, Zegonzac, Jacques Villon i els escultors Archipenko i Duchamp-Villon. La Secció d'Or, per contra, va ser considerada com pròpiament cubista. S'hi van exposar més de 200 obres i el fet que tots els artistes mostressin pintures representatives de la seva evolució durant els 3 anys anteriors va contribuir a donar la impressió que es tractava d'una demostració cubista. Com feia temps que Picasso i Braque no exposaven i no havien pres part en les manifestacions del Saló dels Independents i del Saló de Tardor, el públic no estava en situació d'adonar-se que la seva absència privava a la Secció d'Or de gran part del seu sentit. L'elecció de la Secció d'Or com a títol per a l'exposició sembla indicar cert descontentament amb l'aplicació del terme cubisme a les seves obres i probablement pretenia insinuar que les pintures exposades tenien una base racional més profunda. El fet que l'exposició s'organitzés mostrant les diferents etapes per les que havia passat el cubisme
indica que els pintors estaven intentant fer que la seva obra fos el més comprensible possible per al públic. I la comparació entre les obres cubistes i altres pintures de lectura més comprensible d'artistes que només compartien algunes de les seves concepcions pictòriques va haver de ser-los molt útil per aconseguir el seu propòsit. L'exposició va ser, sens dubte, un gran èxit i va contribuir a subratllar la importància del moviment molt més que totes les mostres anteriors. Aquest mateix desig d'aconseguir que el cubisme fos més assequible per al gran públic i de definir i clarificar el moviment en general va dur a Gleizes i Metzinger a col·laborar en la redacció del llibre Du cubisme a la tardor del 1911, publicat a l'agost del 1912. L'obra de Salmon, La Jeune Peinture Française, en la qual s'incluïa una Histoire anecdotique du cubisme, va ser publicada el mes següent. A principis del 1912, Apollinaire havia escrit una sèrie d'articles per a les Soirées de Paris, que van ser reunits en un volum juntament amb algun material addicional formant la seva obra Le Peintre Cubiste, editada el març de l'any següent. Al febrer i juny del 1912, Urquhart va publicar els articles titulats La tendance de la peinture contemporaine i Le mouvement pictorial vers une école française de peinture, respectivament, en els quals intentava fer una nova valoració dels èxits de l'any precedent. El primer assaig significatiu de Reynald, Qu'est-ce que c'est le cubisme, no va aparèixer fins a finals del 1913. Tots aquests escrits tenien certs punts en comú. Tots ells feien èmfasi que el cubisme era un art realista, malgrat que les aparences naturals hi jugaran un paper cada vegada menor. La pintura havia de convertir-se en una activitat intel·lectual i els pintors haurien de pintar el món no com el veien, sinó com sabien que era. Apollinaire i Urquhart van deduir per la seva part que aquest acostament conceptual o intel·lectual conduïa naturalment a la selecció de formes geomètriques simples, ja que és fals pintar la vora d'una copa com una simple elipse, sabent que en realitat és rodona. Fent èmfasi en l'acostament intel·lectual, Urquhart va ser el primer entre molts escriptors a establir connexions entre la pintura cubista i l'estètica kantiana, i en un dels seus articles inclou una cita de Schopenhauer. El més gran ensenyament de Kant va ser la seva distinció entre l'aparença d'una cosa i la cosa en si, i la seva demostració que el nostre enteniment es troba a mig camí entre la cosa i nosaltres mateixos. Urquhart va veure també, com un segon tret de la pintura cubista, l'organització de la superfície en el seu conjunt com una interpenetració i interacció de plans. L'inici de la Primera Guerra Mundial va suposar un canvi fulminant de la situació. Molts pintors cubistes, excepte Picasso i Gris, per ser estrangers, van ser cridats al servei militar. El 2 d'agost del 1914, Picasso acompanyava a l'estació d'Avinyó, a Brac i a Degen, que havien rebut l'ordre d'incorporar-se a files. Picasso es va quedar de moment a Avinyó. L'11 de setembre escrivia a Gertrude Stein: «Tenim la intenció de quedar-nos aquí fins que s'acabi la guerra. No estem malament, jo fins i tot treballo una mica, però no deixa d'inquietar-me pensar en París, en casa meva i en tot el que hi tinc». L'intercanvi d'informació entre els artistes i els seus amics va quedar gairebé totalment interromput. En molts casos, les notícies només arribaven a través de terceres persones. El 30 d'octubre del 1914, Juan Gris escrivia a Kahnweiler des de Colliure: «Matisse em diu des de París que Degen està al front, que Blaming pinta a Le Havre per a l'exèrcit i que a l'inici de la guerra Picasso va retirar d'un banc de París una gran suma, possiblement de 100.000 francs. No tinc notícies de Braque, que és qui més m'interessa». A finals d'octubre del 1914, Braque era metrallador a Lió i Picasso va tornar pel novembre a París. Braque, que per la seva banda havia estat promogut al grau de sostinent el desembre del 1914, va patir el 1915 greus ferides al cap i, superada la corresponent operació,
va necessitar més d'un any per curar-se del tot. La guerra va posar fi a la relació entre Picasso i Braque. Després d'una llarga convalescència imposada per la seva greu lesió, Braque ja no era el mateix. Els dos artistes van continuar veient-se de tant en tant, però es comprèn fàcilment el sentit de les paraules de Picasso quan va declarar a Kahnweiler que, després d'acompanyar Braque a l'estació d'Avinyó a l'agost del 1914, no l'havia tornat a veure. També Picasso va canviar molt durant el període del 1915-1916. A la seva solitud i al seu malestar en el París d'aquells anys de guerra, en què tot home jove sense uniforme resultava sospitós, s'hi va afegir la mort de la seva companya, Marcel Humbert, a la qual deia Eva o Majolí. Pel que se sap, Picasso no va intentar visitar a Braque a Sorgues, on aquest va passar la seva convalescència el 1916, i res indica que Braque l'animés a fer-ho. Evidentment, tant Picasso com Braque eren conscients que el seu diàleg havia arribat a la seva fi. En un article publicat el 1922 a la Revista Internacional de l'Art Modern, Archipenko oferia el següent resum. Val a dir que el cubisme ha imposat una ordre mental davant del quadre. L'espectador ja no es delecta, l'espectador intervé creativament, reflexiona i crea un quadre des del moment en què es recolza en les característiques plàstiques dels objectes esbossats com a formes. Quan es va declarar la guerra, els pintors cubistes, molts dels quals havien començat a desenvolupar experiències artístiques pròpies, es van separar físicament i el moviment aviat es va dissoldre. Malgrat això, el cubisme ja havia guanyat les seves més importants batalles. Encara que no fos apreciat pel públic, va ser certament acceptat o almenys reconegut per tots els crítics significatius i per diversos importants marxants. Havia reafirmat temporalment el predomini de la pintura sobre altres formes artístiques, enfosquint els avenços en literatura o música. L'estil seguia atraient constantment a noves figures i havia influenciat, directament o indirectament, a gairebé tots els joves pintors europeus significatius. Fins i tot Matisse, l'art del qual sempre havia estat considerat com el pol oposat al cubisme, estava introduint una severitat fins al moment desconeguda en la seva pintura, preparant-se per als seus experiments cubistes del 1915. Independentment de les direccions que els artistes prenguessin després de la guerra, era ja evident que la pintura mai tornaria a ser el mateix. Lege va començar a buscar una línia de creació pròpia. Delaunay, Mondrian, Kubka i Malevich van evolucionar cap a diverses modalitats d'art abstracte. El moviment futurista va mostrar més interès per la política que per l'art i a poc va anar desapareixent de l'escena artística. Duchamp i Picabia van deixar enrere el cubisme i van produir les primeres obres dadaistes. Larionov i Goncharova van abandonar el raionisme per treballar d'escenògraf en els ballets de Diaghilev. El moviment cubista no va guanyar nous seguidors, a part d'alguns escultors com Lorenz i Lipschitz. En darrer terme, els grups cubistes de París es van dispersar a causa de la declaració de la guerra. Després de la mobilització de la majoria dels artistes, uns van abandonar França i gairebé tots ells es van veure impossibilitats per a fer un treball seriós en el curs dels 4 anys següents. El cubisme es va originar a París entre 1906 i 1908, i al cap de 4 anys, però, els mètodes pictòrics i les innovacions tècniques havien estat adoptats per altres artistes a França, Holanda, Itàlia, Txecoslovàquia, Rússia, Amèrica i, en un grau molt menor, Anglaterra, que o bé els van imitar o bé, mitjançant el recurs a la imaginació, van mirar de transformar-los en noves modalitats d'expressió artística. La influència del cubisme, encara que molt reduïda després del 1925, va seguir deixant la seva impremta en els mètodes pictòrics de la majoria dels principals artistes fins al 1940 aproximadament, en què es veuria suplantat al seu torn per concepcions artístiques d'un ordre completament diferent. A conseqüència d'això, el cubisme ha resultat ser la força generadora probablement més influent de l'art del segle XX
i ha transformat les idees imperants a Occident sobre la finalitat i possibilitats de la representació pictòrica. En acabar la guerra, amb el retorn a l'ordre, es va produir una reacció contra la disciplina i fragmentació característiques del cubisme per part de puristes, dadaistes i surrealistes i va fomentar un canvi de posició en diversos cubistes com els casos de Diego Rivera, de Jan Metzinger i Maria Blanchard. A la fi del 1920, tant Braque com Gris van començar a desenvolupar tendències classicistes dins d'un estil fins llavors estrictament cubista. Malgrat aquestes dissidències, el cubisme va continuar. El facetat en plans concurrents, pròpia del segon cubisme, va esdevenir un element comú de l'escultura cubista i l'evolució de l'obra de Lifshitz i Lorenz en va ser prova. Des d'un altre registre, autors com Gleizes i Balmier van propiciar encara més la trobada entre cubisme i abstracció. En aquest moment, la noció d'estructura es va fer encara més poderosa en l'obra de Gris, entenent el pintor l'elaboració del quadre com arquitectura sensible de formes acompassades. El 1920, en l'obra de Gris, aquestes formes interrelacionades en la seva fisonomia solucionaven un difícil problema cubista: respectar la superfície plana del quadre i mantenir al mateix temps, sense deformar, la identitat visual dels objectes al·ludits. El gran canvi en el cubisme es va produir quan Gris va substituir el dibuix ortogonal pel curvilini. Va crear llavors ideogrames en què el contorn enllaçava objectes sobre el llenç en una successió d'arabescos suggerents i musicals. La crítica del moment va anomenar aquest recurs rimes plàstiques i Gris les va utilitzar en bodegons davant de finestres que abocaven la relació entre art i naturalesa i que al·ludien suggerentment a la sinestèsia dels cinc sentits, anticipant solucions surrealistes que poden trobar-se en René Magritte i en Salvador Dalí. Per la seva banda, el 1917 Picasso estava de nou a París. Aviat començaria a treballar per Parat. Els ballets russos llançarien a Picasso a la fama. Quan el 1917, a través del seu amic Cocteau, Diaghilev, li va encarregar vestits i decorats per Parat. Per fer els decorats i figurins calia anar a Roma, on es trobava la companyia. El viatge li va permetre conèixer els museus de Florència, de Roma i de Nàpols i de visitar les ruïnes de Pompeia i conèixer els seus murals. Després va ser a Barcelona i a Madrid. Estava interessat en la ballarina Olga Koklova. Les circumstàncies de la guerra havien creat a França una certa prevenció contra els estrangers. Resultava escandalós que mentre els joves francesos es feien matar a les trinxeres, els estrangers es donessin bona vida a París. D'altra banda, va haver d'escoltar com, en la bronca de Parat, la gent els anomenava com a insult «sals boig», porcs alemanys. Calia tranquil·litzar l'opinió. Possiblement per això Picasso va legalitzar el seu matrimoni amb Olga i va abandonar el cubisme a fi d'interessar-se pel tranquil·litzador classicisme conegut directament a Itàlia. Va ser l'anomenada època antiga. Amb els camperols dormint del 1919, deixava que el públic veiés una pintura figurativa. Igualment els dibuixos, com el retrat d'Olga, els de Diaghilev, Falla o Stravinsky, eren preparats per a que el públic els llegís com a dibuixos d'ingres. Després de viatjar per Itàlia, va emprendre la recerca pròpia de la seva època antiga. Els personatges omplen gairebé totalment el camp visual i no deixen lloc al fons. Són enormes o donen la sensació d'enormes. Són massissos i estàtics en la seva falta d'expressió. Tenen caràcter assenyaladament escultòric i accentuen tòpics del classicisme com la cara ovalada, el nas grec, continu des del front, i les parpelles pesants, nus o amb vestidures vagament antigues. El tema de la figura de dona sola, el de les dues dones enllaçades, el de mare i fill, resumeixen el programa d'aquest període. I en plena època antiga va produir obres totalment dissonants amb ella com Els tres músics. Entre 1923 i 1931, és a dir, entre els 42 anys d'edat i els 50,
Picasso va viure un període de joc molt lliure de totes les seves troballes. Continuava estiuejant a Jean Le Pen, prop d'Antíbol, col·laborava amb els ballets russos, feia decorats i vestits per al Tremblay de Cocteau. El 1925 va entrar en contacte amb Breton, que el va portar a una nova aventura, el surrealisme, i Picasso va prendre part en la primera exposició de pintura surrealista. En arribar als anys 30, Picasso ja és evidentment ric. Circula en un hispano-suïssa i es compra un palau del segle XVII a Bois-Geloup i viu luxosament. És el moment en què se situa l'estil de l'anomenat pintura de vitralls, 1932-1935, que coincideix amb l'època de la seva amistat amb Marie-Thérèse Walter. A la fi dels anys 20 i principis del 30, el surrealisme, liderat per André Breton a París el 1924, havia eclipsat el cubisme com l'estil d'avantguarda de la pintura europea. Però altres artistes es van dedicar a explorar les possibilitats obertes per l'eliminació de les restriccions per part dels cubistes i van compartir els objectius del cubisme aplicat al paisatge, la natura morta i la vida quotidiana. Són els anomenats postcubistes. Es tracta d'una tendència tardana del cubisme, el període de la qual s'estén dels anys 20 a principis dels 50, en què la interpenetració dels plans i la superposició dels colors, les diverses fragmentacions geomètriques, es veuen delimitades per lineaments rectilinis i curvilinis que enllacen tant figures com espai. Independentment de l'objecte que representen i els unifiquen al seu torn en la superfície bidimensional del pla, creant, com en el cubisme, una superfície d'uniforme i unitària composició pictòrica. Es caracteritza per una fragmentació menys severa en la geometrització cubista dels plans de color. Els lineaments gràfics que delimiten les parcel·les es tornen gairebé imperceptibles i es resumeixen en una ritmificació del color.